No sé, estic molt content d'estar aquí i de poder comentar les nostres experiències i la veritat, me sent en molt bona companyia. Jo vinc a parlar de dues coses. Per una banda, l'experiència que va fer la policia local de Palma en reunions restauratives, això és una cosa que parlaré, i l'altra, una cosa que ja m'agrada molt, que són els cercles restauratius de Dominic Barter, i en els dos casos parlaré un poc de com ha estat l'experiència i d'alguns casos. Intentant, me posaré aquí el rellotge per no passar-me. Bé, la policia local, com sabeu, suposo que la Guàrdia Urbana igualment aquí té un contacte directe amb el públic i com que s'apresta a que vagin resolent conflictes, tot i que moltes vegades els resolen més dient tu cap aquí, tu cap allà, ja està. Tenen, per tant, aquesta tendència més a el que dèiem conciliació, a fer veure a la gent que si no s'entenen, ells faran que s'entenguin, d'una altra manera que tenen pensada. L'any 2011 vàrem encetar un projecte amb aquesta ciutat anglesa de Hull que ells havien fet una cosa que, bé, jo estava en aquell moment a la Conselleria d'Educació i vaig saber que havien organitzat un congrés per presentar-se com a la primera ciutat restaurativa del món. Jo vaig trobar sensacional això. I van estar completament oberts a col·laborar amb nosaltres, supos que el fet que faci sol per allà, per Palma, també va ajudar. Els vàrem presentar, vàrem parlar de que ells potser va ser un projecte bastant en què ells mos venien a ensenyar. Vull dir, era un projecte que hi va haver un pot de col·laboració, però sobretot volíem aprendre de la seva experiència en com fer el que se diu una zona restaurativa. És a dir, un lloc en el qual els joves, els nins i joves d'aquell lloc i de... Són jo, és això. No és un mòbil, això. Perdó. No sé. No tinc cap telèfon. No sé. El projecte aquest, zona restaurativa, vol dir que hi ha un lloc en el qual si un jove se troba en conflictes i de trobarà algú que mirarà de resoldre aquest conflicte d'una manera restaurativa. És a dir, d'una manera que si concebem el conflicte com una cosa que trenca l'acord social, que d'alguna manera teníem una comunitat i que el conflicte és aquella acció que fa que com que deixem de tenir fe en què encara som una comunitat, i el que es pretenia amb aquest projecte, que va acabar l'any passat perquè volem seguir continuant, i era això, que joves que se trobassin a centres educatius, serveis socials, en policia, i si era possible amb altres associacions, i tinguessin aquesta possibilitat. Llavors, una de la gent amb què vàrem parlar va ser una foto de Son Goldeu. Bé, posat aquesta foto perquè vos ambientàsseu i vos imaginàsseu els vostres barris equivalents d'aquí, un barri multicultural, o com ha dit en Tim, en el que no tothom pareix d'allà. Llavors, una de les coses que vàrem fer va ser implicar la policia, perquè la gent de Hull mos va dir que és essencial que la policia estigui implicada en aquest projecte. Mos vàrem reunir amb els caps de la policia i ells ho veien claríssim. Jo recordo que vaig anar i els vaig contar, per exemple, jo he estat utilitzant els cercles restauratius, els vaig explicar en tal conflicte i van dir, tal conflicte va passar a tal banda, com que els sonava. Ells sabien que hi havia un tipus de conflictes que se repetien i que seria molt interessant tenir formació per poder-lo resoldre de manera dialogada. Llavors, ells ho van tenir molt clar. Això sí, quan van tenir les primeres reunions amb policies reals i de saber un cert escepticisme.
Home, això no funcionarà. La gent s'asseurà en aquell cercle, però llavors la gent s'aixecarà i s'abrallaran. No tenim temps per aquestes coses. Bé, tot això. Bé, per cert, se me fa un poc estrany, perquè aquell sempre que faig una presentació tothom està assegut en cercle, i aquí no, però bé, supos que seria molt impràctic. Bé, la cosa és que van fer una sèrie de reunions de formacions. Van fer visites a la ciutat de Hull per veure ells com ho manejaven, van fer una introducció en els cercles restauratius, van fer diverses formacions en pràctiques restauratives i una específica en reunions restauratives, o sigui, en conferencing, i encara se veia aquest escepticisme per part de la policia, com que, bueno, sí, vinga, anem a fer la simulació, però no funcionarà. En canvi, els CAPs s'hi semblaven molt convençuts. Bé, he dit que la formació i de se va fer el mes de setembre de l'any 2012, la formació específica en reunions restauratives, i és mes de novembre, per tant, poc després, i de la policia va firmar un acord amb la Fiscalia de Menors de Balears, supos que és, bé, per la policia de Palma, i això, van agafar la llei 5-2000, que coneixereu segur, i van veure que hi havia uns articles que se podien agafar un poc per dir, ui, és possible fer reparació, és possible fer conciliació, etc. I van arribar a un acord amb la policia, entre policia i fiscalia, per si hi havia furs i robatoris, assetjament, agressions, bé, podrien dir delictes petits o faltes, ja no sé si són delictes o faltes, però ja m'enteneu, i que això se pogués ser objecte d'una reunió restaurativa. I la fiscalia va dir, d'acord. Varen fer un protocol d'actuació que no necessit detallar, però que en definitiva el que venia aquí a dir aquest protocol és que se veuria un cop produït el fet si podria ser objecte de reunió restaurativa o no, que algú decidiria per part de la policia, i se comunicaria a fiscalia, però llavors es me van comentar que no els ho comunicaven a fiscalia, senzillament ho feien. Feien el contacte entre les parts, feien... Vaig bé de velocitat. Gràcies. Els feien signar un consentiment informal, perquè una altra vegada la policia és una institució formal, i llavors, bé, se reunien, feien la reunió, feien una revisió, que vaig entendre que la revisió era bastant elemental, era telefonar allà on fos i dir, s'han complit els acords? Sí. Què tal? Bé, ja està. Això era la revisió, era una revisió senzilla, i llavors sí que enviaven una... com això que ha dit en Albert, per tant, un protocol en el qual explicaven tot el que havia passat, la denúncia, tot el que havia estat, la reunió, els acords, llavors sí que ho enviaven a fiscalia. El guió que seguien per fer aquestes reunions era el guió que s'ha estat comentant aquí, que va escriure en Terry O'Connell a Austràlia, que llavors en Ted Wachtel em va fer un llibre, per tant, era un guió que està fet a prop, bé, perdó, a prova de policies, vull dir que un policia ho pot fer, vull dir que ho llegeix i diu, què ha passat? Bé, primer contesta aquella persona, què ha passat, en què estaves pensant, en qui pot haver afectat això, etc. I els policies ho podrien fer perfectament. La cosa és que a partir del mes de novembre els policies van començar a fer aquestes reunions perquè s'havia arribat a aquest acord i durant 8 mesos, és a dir, des mes de novembre fins a d'aves el mes d'agost, van fer 31 reunions i els policies se'ls obeixi. Com que funcionava? O sigui, se va produir com aquest miracle, que quan tu converses, pareix que no funcionarà, però quan tu proves, veus que la gent s'asseu i actua d'aquella manera. És com si, ja m'ho imagino, ara ho acabo de pensar, però com les vies del tren, no? Tu tens les vies i el tren circula, o sigui que funcionava. O sigui, els policies estaven entusiasmats amb això quan abans teníem un policies completament escèptics. La majoria de, això sí, de reunions se van fer dins centres educatius i per tant són molt més senzilles que les que hem estat escoltant. Perquè, clar, a les escoles tot és molt fàcil. Vull dir, els joves tenen problemes petits que se resolen en poc temps i se resolen de veres. Mentre que la gent gran, bueno, és una generalització, però la gent gran té problemes grossos que costen molt de resoldre i de vegades no se resolen del tot. Vull dir, a les escoles, per tant, això va ser extraordinàriament fàcil. Aquí hi ha un pot d'estadística, participaran 94 menors, 50,
professors, 91 majors, bueno, etcètera, molt majors, val dir adults, perdó, hauria de papat adults. I els policies ho varen valorar molt, molt, molt positivament. I ells, és això, jo penso que se'n van donar compte de que quan ho posaven en pràctica funcionava, senzillament, allò que deien no pot funcionar mai. El mes de maig varen fer una jornada així amb molta gent per presentar els resultats i els policies se'ls veia això amb una alegria explicant el que estaven fent, com a que era una cosa que li veia molt de sentit. Era, hauria d'haver patat una foto d'aquests policies. Bé, vos contaré, no, per llavors si veureu un d'ells, vos mostraré un vídeo d'aquí un moment i veureu un dels policies que conta tot orgullós el que fa. Vos contaré per damunt dos exemples, d'un d'una classe d'ESO i un altre d'una classe de sisè de primària. Vull dir que la majoria dels conflictes que se van tractar eren conflictes que havien, la causa s'havia donat dins el centre escolar. Alguns no, crec que dels 31, crec que 3 s'havia produït el conflicte en el carrer, però els altres s'havia produït en el centre. Un d'ells era un furt d'un mòbil i d'una cartera que tenia 6 euros, tamany d'institut. I un altre, un alumne de primària, que segur que quan el deixaren a classe, a dia centrada, ell volia sortir i va pegar dues mares. I amb això se va fer també una reunió. Vos conto per damunt, en el cas d'esfurt d'aquests alumnes de segon d'ESO, i de varen identificar tot d'un en els autors, i com solen fer en els instituts, de moment els van enviar 5 dies a casa seva. Molt restauratiu. Bé, llavors, així mateix, varen decidir que en el moment de tornar i de se fes una reunió. Varen telefonar a aquests policies, varen allà, tot contents, a fer la reunió, i primer de tot varen fer, com se veu en aquestes reunions, hi ha una fase de preparació, per tant se parla en cada un d'ells, i aquests lots varen admetre haver robat els 6 euros, però varen dir que el mòbil no l'havien tocat. Llavors es varen fer també reunions amb els pares, assassinant els consentiments, i van fer la reunió. Els alumnes, els al·lots, van explicar la seva part i sobretot va ser quan van parlar els pares que estaven tan avergonyits, que no sabien com podrien haver educat els seus fills d'aquesta manera, tota aquesta cosa, i la mare de la víctima que li havien robat va dir que no tenia dobbes, no tenia diners per substituir, per tornar a comprar un mòbil. Però recordeu que aquell mòbil no l'havien robat en realitat. Però bé, en els acords van acordar que el pagarien tanmateix. Vull dir que no ho van admetre, però ho van admetre, que l'havien agafat, i se van comprometre cada un a pagar una part. La mare va dir que val 150 euros el mòbil, per tant, van dir 30 euros cada un, i es quedat d'una sèrie de... Bé, se van donar 5 dies per pagar-lo, i també van quedar que les famílies posarien tasques extres a la casa de seva, i no, sense concretar massa. I es quedat un parell de dies, 6 dies, o sigui un dia més, el policia va telefonar a l'institut, s'han pagat els mòbils, si s'ha pagat el mòbil, com estan les relacions estan bé, tema tancat. Vull dir, estan parlant d'una cosa un poc així, no? Un poc express, però és que és com funciona un poc un centre educatiu. A l'altre cas, d'aquest alumne de sisè de primària, i d'això, de tot d'una ell deia que ell no tenia per què fer res, que no tenia per què disculpar-se, etcètera, però quan va començar a sentir com les mares, per exemple, que havien rebut d'ell, com el greu que els havia sabut que ell els pegàs i tal, se va com a posar a plorar i va demanar disculpes, bé, i també tot se va arreglar. Bé, novament, a un centre educatiu les coses són ràpides i fàcils. Actualment, bueno, vos he dit que això havia començat el mes de novembre i havia acabat el mes d'agost, perquè el mes d'agost hi va haver un concurs de trasllats i va venir un altre fiscal. I aquest altre fiscal va trobar que tot això tenia defectes jurídics. No sé exactament què significa això. Però bé, sí, ho sé. Volia dir que ell té un equip tècnic que és el que ha de decidir si se fa això. I van quedar que si ho trobaven convenient ja els dirien quan ho necessitassin, encara estan esperant. Per tant, les reunions van quedar suspeses perquè no sembla que ja no és legal fer-ho. És una llàstima, i quan parlo amb els policies aquests que de tot d'una no volien i llavors el sí, clar, els fa com a molta pena, no? Pensar, mira, ara no ho podem fer, ara tenim una altra vegada l'altre procediment en marxa. I crec que vos toca mirar un momentet el vídeo.
Tal vegada, hauríem d'ubicar els factors condicionants de la situació actual de Son Gotleu als seus orígens, tant des del punt de vista urbanístic i arquitectònic com des del demogràfic. La manca d'infraestructures, serveis adequats, la forta densitat de població, l'excessiu soroll del carrer i les mancances dels seus edificis han afavorit un canvi residencial continu i la concentració de persones socialment vulnerables. El barri s'ha anat degradant i juntament amb aquest procés les relacions de convivència entre els seus veïns. Les causes són diverses: el canvi demogràfic amb l'assentament de població immigrant estrangera i les conseqüents dificultats d'integració, amb un espai manco de recursos socials, la difícil vehiculació del canvi social, la manca de cohesió de la població, la seva desvertebració i necessitats socials i econòmiques, que dificulten tot un procés d'arrelament en el barri i afavoreixen la manca d'habilitats socials, una eina imprescindible per garantir la convivència en aquest indret. Les pràctiques restauratives se presenten com una oportunitat per capacitar les persones, per fomentar una comunitat més integrada. Aquí, des de fa un trimestre i mig, hem començat a posar en pràctica tot el que són això que se diu pràctiques restauratives. Per una banda està una sèrie d'accions que feim per crear comunitat, que això són molt de cercles que feim a principi del dia, a final del dia, durant les assignatures, etc. Crear comunitat vol dir apropar-te a l'altra persona, començar a conèixer l'altra persona, veure què li agrada, quines són els seus problemes, què pensa, i apropar-te més i poder-te relacionar amb ell. Això se fa a través de cercles que se fan a les diferents classes. Poden ser cercles de coneixement, poden ser cercles de gustos, poden ser cercles de sentiments, etc. Això ocupa un 80%, perquè si creen comunitat implica que no hi haurà conflictes. Quan coneixes una persona i l'arribes a estimar, no tens conflictes amb ella. Una de les coses més importants que ha significat les pràctiques restauratives és la reflexió, l'oportunitat de reflexionar sobre el llenguatge. Jo crec que els cercles serveixen per saber el que li molesten els companys i no tornar-ho a fer. Jo crec que serveixen per no variar-nos i per saber el que li agrada en els altres i el que no li agrada per no tornar-ho a fer. Jo crec que serveixen per sobre coses que afecten els companys i no fer-les. Perquè en aquest cas separam la víctima o separam el culpable del fet i els alumnes tenen l'oportunitat de rectificar, de reflexionar i de qualque manera reintegrar i poder-se reintegrar al grup. I a la nostra classe hem creat un racó de l'orella boca. Aquest racó, abans d'introduir-ho, varen treballar uns aspectes previs. Primer de tot, varen treballar quins conflictes teníem dins la classe. I varen sorgir conflictes com per poder ser els primers de la fila, per prendre el jugot a un altre, etc. Després, varen dedicar unes sessions a parlar de com ens sentíem davant d'aquests conflictes. Si estaven tristos, enfadats... I després de parlar de sentiments, vàrem dedicar unes altres sessions a parlar de com poder solucionar aquests conflictes. I a partir d'aquí ja vàrem introduir el que és el racó boca-orella. Aquest racó consisteix en una boca i una orella i en una taula i dues cadires. Quan hi ha un conflicte a la classe, els infants, o bé recomanats per la mestra, o bé ells espontàniament, van en aquest racó i l'infant que vol dir alguna cosa agafa la boca i l'altre agafa l'orella. Així ja estan en situació d'escoltar i de parlar. D'aquesta manera s'estableix un diàleg de tal forma que ells gestionen el conflicte que s'havia
que se había originado y restauran la relación. Esta es una práctica restaurativa en forma de petita reunión informal. La policía local ha creado nuevas expectativas en la posibilidad de resolución de conflictos, una nueva forma de actuar y de tratar la problemática con menores, tanto en institutos como en colegios de primaria, y una alternativa complementaria a la justicia ordinaria que se estaba aplicando hasta ahora en tema de menores. Las prácticas restaurativas han supuesto para la policía local una relación más directa y profunda con los centros escolares y servicios sociales, así como un conocimiento mayor de la problemática con menores y la relación con ellos. Las particularidades y ventajas de las prácticas restaurativas es que estas desjudicializan a las personas y las relaciones que tienen en el interior de un conflicto. Con esto se incrementa la posibilidad de que todas las partes estén satisfechas con esta resolución, tanto el ofensor como el ofendido o todas las personas que rodean a este problema, que únicamente no son estas dos personas, pueden ser familiares, profesores e incluso hasta compañeros del mismo centro escolar. Otra cosa importante es que con esto la justicia ordinaria puede llegar a tener muchos menos casos, ya que muchos se resolverían en el interior del colegio mediante profesores, policía local o mediante los mismos alumnos. Jo crec que... Més vídeo del poro que va de veure està penjat a internet. A lo millor vos heu sorprès de que no apareguessin els policies directament, però és que clar, és un projecte del qual, o sigui, si idea no és només fer una reunió el dia que hi ha un conflicte gros, sinó d'alguna manera anar construint comunitat, anar resolent els petits conflictes amb petites tècniques, no sé, amb tècniques improvisades, i de tant en tant, quan sigui completament imprescindible, anar i fer totes les passes necessàries per fer una reunió restaurativa. Bé, vos he dit que vos parlaria de dues coses, la segona parlaré un poc més ràpid. Que sí? Sí. Un poquet més ràpid encara, i d'acord? Cercles restauratius. Bé, jo els estim perquè vaig entrar dins les pràctiques restauratives a través dels cercles restauratius, no a través d'aquestes altres reunions restauratives. Vull dir que jo venia de la mediació i me'n vaig donar compte a través de conèixer aquest senyor, en Dominic Barter, que és una persona que vos recomano conèixer, si teniu oportunitat, vull dir, ve a Europa sovint, tot i que viu en el Brasil, i ja m'ha canviat la meva manera de veure les coses completament, i me'n vaig donar compte que, clar, una mediació escolar ja estava basada en tenir dues persones perquè era possible posar-ne més, i en Dominic, no sé, és una passada aquest home. La cosa és que ell se basa en això que es diu comunicació no violenta, o sigui, això és un poc el seu fonament, i ell parla del cercle restauratiu d'una manera un poc diferent a les reunions. Clar, en Tim mos ha fet una referència en això, mos ha dit que a la comunitat, sovint, no és tan fàcil saber qui és el culpable. No tenim un culpable i els altres, pobres víctimes innocents. En el meu institut el manco no és així. En el meu institut normalment els conflictes que tenim és, jo li he dit a ell, no, a ell li han dit que jo he dit que ella li volia pegar, mos veiem de fora, i de fora ve la mare d'ella que ve, no sé si m'explic, aleshores, i aquests pareix que els se compten en aquest conflicte, perquè se repeteix una i altra vegada, o tu i jo érem amigues, sí, les al·lotes tenen molt de conflictes, bé, tu i jo érem amigues, te vaig presentar el meu al·lot, i ara resulta que el meu al·lot va amb tu, i tu ets una, no diré, i hi ha totes aquelles que també són amigues, i també totes elles ara estan en contra teva. És un cas de bullying, no exactament, no exactament, és un cas que tenim tota una comunitat aquí que s'ha vist alterada perquè hi havia unes regles del joc i s'han canviat de cop, i si no seguim a tots passarà que mos sabrem nosaltres dos que som els que han tingut la baralla, però és igual perquè allà hi ha un caldo de cultiu que tanmateix tornaran a passar més coses. És a dir, que a veure, dins un cercle restauratiu, per tant, ja per començar no hi ha una víctima i un ofensor, hi ha un autor dels fets i un receptor dels fets.
Ya me agrada, això. Que haya un autor y un receptor. Home, si el autor lo que ha hecho es pegar una puñalada y el otro le está besando sang, obviamente ya me parece que entramos a una otra situación. Pero vull dir, de alguna manera, hay un autor que es la persona que ha dicho es que ets un no sé qué. Para que lo mejor no vol dir que sigui la persona que ha creado. Lo mejor, això me diu per qualque cosa que ha pasado abans. Per tant, de moment, jo soy l'autor, he dit això, ell és el receptor. Hi ha una comunitat de conflicte de persones que s'han vist afectades i un facilitador que dins els termes d'en Dominic lo millor és que sigui una persona de la comunitat, no que vengui un extern que el telefonava, escolti, vostè és el facilitador, quan mos podria donar hora, sinó una persona de la comunitat que té una formació i sap seguir aquest procés que explicaré molt superficialment perquè no hi ha temps. Però és un procés en el que, com a qualsevol procés, hi ha una preparació, un precercles, en els quals tu te reuneixes en cada una de les persones i d'alguna manera intentes definir el fet, mires d'aquesta persona com a tregui totes les seves emocions, superimportant aquesta part, i tu l'escoltis de manera empàtica, d'una manera especial, i hi ha una cosa més que... Bé, se fan més coses, ho dic a tota pastilla, però una cosa molt important és demanar-li qui és que hauria d'estar present per poder tractar bé aquest conflicte. És a dir, que en aquest tipus de cercles restauratius ja no sé qui vendrà. Si ja som el facilitador, ja no defineix qui vendrà. Jo demano a les persones qui hauria de venir. És que ells me diguin i ja me'n fi. Vull dir, confio en el procés i ja està. Llavors, quan ja tenim a totes les persones i des quan se fa el cercle, que hi ha unes preguntes, i hi ha una cosa especial també que fa en Dominic, i és que, per exemple, en Alberto me diu és que tu ets un no sé què, i el facilitador me diu què has entès? I jo li dic, home, que està enfadat en jo per això que jo he fet. I el facilitador li demana, és això? Sí, no, bé. D'alguna manera se crea un diàleg, no un diàleg, molt n'assegurem que el que ell digui jo realment ho escolt i ho entenc, i ell se queda en què realment, ah sí, és vera, m'entès, i viceversa. És un procés, no sé, fantàstic. S'arriba a uns acords a qualque moment, no vos explicaré tot com funciona, s'arriba a uns acords i se queda per fer un post-cercle en el qual, de manera interessant, no se demana tant. Tu havies dit que duries 15 quilos de pintura. N'has duit 14, què ha passat? No se diu això, sinó que se demana com estàu ara. I pot ser que la persona hagi duit 15 quilos o que n'hagi duit 14, no ho sabem. El que volen saber és què ha passat ara. Vull dir, una vegada s'han complit els acords, com se troba la gent? Mos basten el que hem fet, necessitem fer més coses. Llavors, bueno, aquí hi ha més explicacions de cercles restauratius i puc explicar un exemple dels dos. Vinga, idò. Quin agafaré? De jove del centre de reforma... No, agafaré l'altre. La Junta de Sapima. La Junta de Sapima, hi va haver un bon problema aquí. El centre de reforma està explicat aquí. Sapima, bueno, a Sapima d'aquesta escola en particular, i d'hi havia hagut, s'havien enviat un correus electrònics poc amables, perquè resultava que el president havia pres en un cap de setmana una decisió apressurada de contractar un cuiner per l'escola. I direu, bueno, vaja, cosa poc important. No era poc important per ells, perquè hi havia un sector que deien això és un grup, treballem plegats, què està passant aquí, això és una dictadura, bueno, etc. Se va veure que hi havia això, el grup dels pares que tenien fills grans i el grup dels pares que tenien fills petits, que estaven entrant ara a Sapima i que se sentien completament ignorats. Bé, i d'això, va ser una situació a la qual varen fer, per tant, un precercles que no explicaré, però que d'alguna manera parlant d'un amb un, que cadascú ha explicat la seva com veien les coses, qui hauria d'acudir en aquesta reunió perquè poguessin fer, perquè poguessin tractar més conflicte. Va ser curiós perquè és això, com més gran és la gent, la meva experiència, més problemes te poses. Nins, vinga, vinga. En canvi, els grans, aquí hi va haver un percentatge important de persones que no varen participar. Bueno, no passa res. Vàrem fer la reunió amb 7 o 8 pares, ja era un número important, i va ser molt satisfactori, perquè el que se va veure era això, que hi havia aquest conflicte com a generacional i que en el moment en què els pares nous
varen veure com assegurat que se'ls escoltaria les seves propostes. No eres cuiner, era les seves propostes, que ells tenien qualque cosa a dir. I de, bueno, la sàpima va millorar i aquells pares varen començar a col·laborar més. I en el postcercle, com que ja vaig veure que ja havia anat superbé, li vaig demanar a la directora que el fes ella directament. Els reuneixes i els demanes com estava ara, els acords que van prendre i les seves conseqüències, i estaven encantats, i va anar superbé. I gràcies.